valenciana en les nostres taules. Josep Puigades se n'ha anat al Mercat Central de València. Josep, bon dia, com estan les clòtxines? Hola, què tal? Bon dia. A partir d'avui ja la podem trobar als mercats i, per tant, ja podem disfrutar d'elles a les nostres taules. Els parlem de la clòtxina de València. Aquestes són part dels 400 tones de producció, les quals s'espera arribar enguany. Però si anem a un restaurant, a un bar o a un mercat i no volem que ens donen gat vell per novell, David, bon dia, què hem de tindre en compte? A veure, tenim que tindre en compte que la clòtxina valenciana és un poquet més fineta. L'olor és molt característica i també ve més ennugadeta que la clòtxina que ve de fora. Paga la pena? Val la pena, és un poquet més cara, però la qualitat es nota i la gent ho demana també. Demana clòtxina del terreno, també consumim productes d'ací de la terra i els productors no l'agraeixen, clar que sí. Moltes gràcies, David. Ja ho saben, amb un poquet d'oli, un poquet d'all i amb un poquet de pebre negre, aquestes clòtxines estan per a menjar-se-les. I recorden, comprant productes valencians reactivem la nostra economia.